Amposta líquida al pressupost del 2017, dels 21 milions d'euros previstos, tancaran amb uns 34 milions d'euros, amb 10 milions en inversions en execució. Amb un superàvit de 2,2 milions i més diners per amortització de crèdit, el romanent de tresoreria s'enfila fins als 7 milions i mig, el més alt des del 2015. Pel govern d'Esquerra, les claus de l'èxit són dos: eficiència i no deixar escapar cap subvenció. En aquests moments nosaltres estem immersos en eficiència energètica, en optimitzar les inversions que fem, en maximitzar-les, i això fa que anéssim estalviant recursos que després se destinen a la ciutadania, i sobretot també les transferències corrents i transferències de capital, que són les subvencions que estem aconseguint aquest equip de govern que ens arribin d'altres administracions. Jo crec que estem aconseguint el que l'alcalde diu, és que l'Ajuntament està impulsant, abocant recursos al nostre poble, i hi ha un control evident de la situació econòmica de l'Ajuntament. Les xifres permetran destinar 1,9 milions d'euros del romanent a noves inversions, com el casal de la gent gran, eliminar barreres arquitectòniques, augmentar el parc immobiliari i social, adequar la façana fluvial o instal·lar videocàmeres per controlar l'accés al carrer Major i la plaça del Mercat. Davant l'empresonament dels líders independentistes i la detenció de Carles Puigdemont, el govern estudia marcar un posicionament durant el ple. Perquè en aquests moments el procés està en un punt clau, que qualsevol decisió que es prengui serà determinant per a com s'encarrilaran els propers anys. Lluny de fer dramatismes, i malgrat la valoració que jo pugui fer, no, de la detenció de Puigdemont i de l'entrada a presó el divendres de la resta de companys, jo crec que el procés en aquests moments està més obert que mai. La sessió plenària també ha d'aprovar el pla director de la xarxa pluvial, que busca solucionar els problemes d'inundacions quan plou.